Bé, doncs moltes gràcies a totes i a tots, per assistir. Doncs una mica aquí, bé, avui presents aquí estem, bé, em presento, soc Toni Monell, director de l'àrea de gestió del medi, també m'acompanya la Isabel Gandullo, que és la directora de l'àrea de sanejament, que suposo Hola, que bon dia. ja coneixeu, i també, no sé si està per aquí present en Diego Mussó, si no, ha assistit que arribarà una mica més tard, que és el director de l'àrea de gestió territorial. També està en Joan Martínez Vergel, que està a l'àrea de comunicació de l'Agència Catalana de l'Aigua, Ja. i en Xavier Vicens, que és el lletrat del cap de departament de gestió administrativa del medi, que és qui porta tot el tema de les autoritzacions d'abocament, que us farà la xerrada una miqueta més legal i una miqueta els detalls de què representa aquest nou Reial Decret del domini públic hidràulic. El motiu de la reunió d'avui bàsicament era alertar-vos, avisar-vos als ajuntaments, als titulars dels abocaments, d'un seguit, diguéssim, de requeriments Torno a nous. mutar, Toni, sisplau, torno a mutar D'acord. perquè veig que hi ha gent amb els micros oberts. Sí. Haig de posar-me aquí. Va, gràcies, gràcies, Joan. Doncs, com deia, el motiu de la reunió és, en certa manera, alertar-vos dels canvis que ha provocat la modificació del Real Decret de Domini Públic Hidràulic, que es va, diguéssim, aprovar el mes de juliol aquest any passat, el 2023, que es va publicar el DOC a finals d'agost i que va entrar en vigor al setembre del 23. Aquest Real Decret que modifica el reglament del domini públic hidràulic, hi ha un seguit de canvis, canvien moltes coses, però un dels canvis, diguéssim, més importants és tot allò que té a veure amb el tema dels abocaments en temps de pluja, els desbordaments de xarxes unitàries, abocaments a medi i el que se'n diu el Pla Integral de Gestió dels Sistemes de Sanejament, els PICS, el que coneixem per PICS, l'acrònim PICS, Pla Integral de Gestió dels Sistemes de Sanejament. I ens posa un seguit de deures, tant els titulars dels abocaments com també l'administració hidràulica, en aquest cas nosaltres, pel que fa a conques internes, o pel que fa a la part catalana de l'Ebre, a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Aquests deures, doncs, ja veureu, que ho explicarà després més en detall en Xavier, doncs, són que aquells titulars d'abocaments de més de 50.000 habitants equivalents, ja heu de passar un llistat de quines infraestructures, l'àmbit del vostre sistema de sanejament, qui és el responsable de cada una d'aquestes infraestructures i si voleu o no constituir una comunitat d'usuaris d'abocament. Això és de més de 50.000 habitants equivalents abans de 6 mesos, que això és el 20 de març d'aquest proper mes. I al cap d'un any de posar-se en vigor aquest Real Decret, o sigui, nosaltres, l'administració, al setembre d'aquest any, hem de treure tot un llistat de quins són tots els municipis, els titulars dels ajuntaments que estarien obligats a redactar aquests PICs, els plans integrals de gestió de sanejament. Que això ho farem al setembre, que hi haurà un mes d'informació pública, podreu al·legar, etcètera, etcètera. Per tant, degut a la immediatesa d'aquest primer, diguéssim, requeriment de 6 mesos que acaba aquest mes de març, el 22 de març, és el motiu pel qual hem fet aquesta reunió. Per alertar-vos, anàvem a enviar una carta, era per alertar-vos i després per explicar també tot el procés que vindrà, no només aquest primer pas, sinó també el pas doncs, que l'administració ha de fer tot aquest llistat i després com s'elabora tot aquest pla integral de gestió de sanejament, el PIC, aquests PICs que estem dient. Per tant, avui que hem convidat, bàsicament, aquí sou tots els ajuntaments que sou titulars d'un abocament, perquè qui té l'obligació de fer això són els titulars dels abocaments. Hi ha alguns ajuntaments que són titulars d'abocament que també són ens gestors, i per tant, doncs, ja tenen, al nostre entendre, ja tenen coneixement d'aquests requeriments. No sé, per exemple, l'Ajuntament de Calafell, l'Ajuntament de Figueres, l'Ajuntament de Girona, són titulars i són ens gestors. Hi ha altres doncs, que els ens gestors s'han agrupat i són les mancomunitats, consorcis, que també en alguns casos són titulars de l'abocament, que també esteu convidats. Però també hi ha altres casos que el titular és l'Ajuntament, però l'ens gestor és l'Agència Catalana de l'Aigua. I aquí també esteu convocats i esteu convidats, perquè probablement alguns de vosaltres que esteu avui aquí no teniu coneixement o no sabíeu d'aquests requeriments que ara us explicarem. I això també és important. I després també esteu convocats tot un altre conjunt d'ajuntaments que esteu connectats a sistemes de sanejament que aboquen en un altre municipi, que l'abocament està en una depuradora que està en un altre municipi, però que també sou corresponsables
i cotitulars, diguéssim, d'aquest abocament, que per tant també heu de formar part d'aquesta elaboració dels plans integrals de sanejament, de gestió dels sistemes de sanejament, els PICs. Per tant, us hem convidat a tots. I el motiu és explicar-vos una mica quins requeriments tenim i quins serien els següents passos que hauríeu de fer. Llavors, jo, fet aquesta introducció, donaré ara la paraula a en Xavier Vicenç, que, com he dit abans, és lletrat, que coneix bé la normativa i aquest nou reglament que s'ha aprovat i que requereix tots aquests canvis i tràmits que s'han de fer. Us farà una veu, és cap del Departament d'Actuació Administrativa del Medi, que, per tant, serem els que haurem de rebre aquí a l'Agència Catalana de l'Aigua, Conques Internes, la part de l'Ebre, a Batxer, tots aquests llistats de titulars d'abocaments que ens heu de dir l'àmbit, en 6 mesos, els de més de 50.000 habitants, a l'àmbit d'aquests sistemes de sanejament, els titulars de cada una de les infraestructures, els responsables d'aquestes infraestructures, i si voleu no constituir-vos en una comunitat d'usuaris d'abocament, i després també serem els responsables de fer aquests llistats que hem de treure al cap d'un any, que diu aquest real d'aquest domini públic hidràulic, o sigui, cap al setembre d'aquest any, dels llistats sencers. En Xavier us explicarà ara més els detalls, farem una breu presentació en PowerPoint, que trobareu els calendari, una miqueta els requeriments, i després de la presentació, si us sembla, obrirem un torn de comentaris i preguntes ordenats, i que us demanarem, sisplau, que demanem la paraula a través d'aixecant la mà o pel xat, ens demaneu la paraula i de manera ordenada us anirem donant la paraula un a un per a aquells que tingueu dubtes o que vulgueu fer alguna aportació addicional. Doncs jo, sense res més, li dono la paraula a Xavier Vicenç per fer-vos la presentació. Xavier, quan vulguis, sisplau. Moltes gràcies. Vaig a compartir la presentació. Un moment, aviam si... Es veu? Espero que la veieu. Sí, la veiem. O sigui, la pots posar en mode presentació, poder? Sí, sí, la faig en mode presentació i ja està. Ah, es veu perfecte. Vale. Bé, el que explicaré la presentació és breu i el que ens centrarem només en el que té a veure amb el règim transitori, és a dir, amb les actuacions que hem de fer a partir d'ara. No explicaré ni el règim ordinari, que seria el dia de les noves autoritzacions, perquè no és el cas, perquè tots els abocaments actualment doncs, estan ja... No n'hi ha de nous, vamos, i si n'hi hagués algun, doncs, seria... Bueno, no n'hi ha. I després també tampoc parlarem dels requisits tècnics, perquè això també ho tenim a l'annex. Parlaré només del règim transitori. La regulació dels sobreeiximents les tenim en aquests articles, el 259 ter, 259 quater, 259 quinqui, és la disposició addicional segona i la disposició transitòria tercera del reglament del domini públic hidràulic. Aquí hi ha tot el que jo diré i més coses. També tot el que és, diguéssim, el que us deia el règim ordinari. I a part l'annex 11, que m'he descuidat de posar-lo, però l'annex 11 és el que conté les disposicions tècniques a tenir en compte. Fent una mica d'història, sabeu que això ja s'havia regulat l'any 2012, el que passa és que no s'havia acabat de fer els plans tècnics, no s'havien acabat de fer en la majoria dels casos per manca d'unes normes tècniques que havia de publicar el Ministeri. Actualment, doncs, amb aquesta nova regulació, les normes tècniques queden incloses, diguéssim, dintre de l'annex 11, per tant, ja, doncs, ja hi ha la base material i tècnica per poder actuar. Aquest article, el 259, una de les coses que regula és, 259 quinqui és, una de les coses que regula és l'exigència de que tots els sistemes de sanejament, determinats sistemes de sanejament, no tots tinguin un pla integral de gestió del sistema de sanejament, un PICS, elaborat pels titulars de l'autorització. Es tracta, això és important destacar-ho, d'un pla únic per cada aglomeració urbana,
Per tant, a vegades hi ha, bueno, gairebé sempre, moltes vegades hi ha competències concurrents dintre d'una aglomeració. Hi ha qui, qui gestiona l'alta, hi ha qui gestiona la baixa, o diverses baixes, diverses infraestructures. El pla de gestió aquest ho ha d'agrupar, ho ha d'incloure tot. Per tant, aquí es fa necessari, doncs, l'existència d'una col·laboració interadministrativa entre els diferents titulars afectats. És obligatori la presentació d'aquests PICs en aquests casos, les aglomeracions majors de 50.000 habitants equivalents, aquestes en tot cas, i després, en el cas de les aglomeracions entre 10.000 i 50.000 habitants equivalents, sempre que compleixin algun dels següents requisits, que puguin afectar aigua de consum humà, que puguin afectar la qualitat de les aigües de bany, que puguin afectar les normes de qualitat ambiental, del Reial Decret 817-2015 o que puguin afectar els objectius mediambientals regulats a l'article 92 del text refós de la Llei d'Aigües, que ve a ser l'assoliment dels objectius de la Directiva Mar de l'Aigua. I després hi ha una altra possibilitat, que són altres abocaments que justificadament l'organisme de conca seleccioni. És a dir, si hi hagués algun cas d'una incidència local prou rellevant, però que no estigués comprès en cap dels apartats anteriors, doncs l'organisme de conca, en el nostre cas, doncs, l'Agència Catalana de l'Aigua, Conques Internes o la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre o del Xúquer en els seus territoris, doncs podrien incloure alguna altra aglomeració urbana que no estigui prevista en aquests requisits. La tramitació dels PICs, bé, els PICs al final s'acaben incorporant a l'autorització d'abocament. L'organisme de conca, o sigui, el que té la competència per atorgar l'autorització d'abocament, doncs els revisarà i, en cas de que siguin correctes, els integrarà a l'autorització. Per tant, entraran a formar part de l'autorització. El seu contingut s'ha de contrastar, doncs, amb ha de complir allò que diuen les normes tècniques bàsiques de l'annex 11. En cas que hi hagués carències, doncs, l'organisme de conca donarà un termini de 3 mesos per actualitzar-los i després, posteriorment, s'ha de fer un informe anual per avaluar els impactes i l'eficàcia de la gestió, etc. A remetre pel titular de l'autorització abans del 31 de març de cada any natural. És a dir, que no només s'han de fer els plans, sinó que després s'han d'aplicar i s'ha de reportar la seva aplicació. La disposició addicional segona fixa unes obligacions per l'organisme de conca, que és el que us ha comentat el Toni Moner al principi de la presentació, que és l'obligatorietat per part de l'organisme de conca d'elaborar i aprovar un inventari d'aglomeracions urbanes obligades a elaborar els PICs. Aquest inventari l'hem d'elaborar l'Agència Catalana de l'Aigua i les confederacions hidrogràfiques en el termini d'un any. Ha d'incloure tant les aglomeracions superiors a 50.000 habitants equivalents com les altres que estiguin entre 10.000 i 50.000 i estiguin afectades per aquelles circumstàncies, com aquelles que sense estar-ho doncs, es considera important, el que us he comentat abans. La manera d'elaborar aquests plans és a través de... Es farà un cop tinguem, diguéssim, la informació necessària i tinguem la llista corresponent de totes les aglomeracions urbanes que considerem que estiguin afectades, es traurà informació pública durant un termini d'un mes i el tràmit d'audiència dels ajuntaments o les administracions afectades i posteriorment s'aprovarà. Això, com dic, abans del termini d'un any, és a dir, abans del 30 del 20 de setembre del 2024 d'aquest any. Un cop fet això, s'incorporarà aquesta informació al Cens d'Abocament, al Cens Nacional d'Abocaments i es remetrà a la Comissió Europea i cada 5 anys doncs, hi haurà una revisió amb el mateix procediment. És a dir, en cas de que hi hagués increments o reduccions, per exemple, que passessin a aglomeracions urbanes que superessin els 50.000 o que es constatés que estan en un d'aquests casos d'afecció i que abans no ho estaven. El règim transitori perquè fa a la presentació dels PICs. Hi ha una primera fase en un termini de 6 mesos que afecta, que venç el 20 de març de 2024, que afecta a les aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents. Els titulars d'aquestes aglomeracions han de comunicar a l'organisme de conca
una informació bàsica, que és l'àmbit de l'àmbit que del PICS, o sigui, quina és l'àmbit de la xarxa de sanejament en la qual pensen elaborar aquest pla. Els responsables de les infraestructures, com us he dit al principi, doncs no ha d'incloure-les totes i, per tant, doncs hi pot haver o hi ha, de fet, responsables diferents. I els punts d'abocament, evidentment, tots els punts de sobreeiximent que es prevegin o que existeixin en aquesta xarxa. I si es preveu constituir una comunitat d'usuaris d'abocament. Això és una de les possibilitats que dona el reglament. De fet, és una de les que privilegia, però hi ha altres possibilitats, com el fet que hi hagi un ens supramunicipal o que hi hagi un altre tipus d'ens local, no? que assumeixi, diguéssim, la titularitat de l'autorització i, per tant, doncs, l'execució d'aquests plans. I després, en les aglomeracions entre 10.000 i 50.000, amb aquelles afeccions i les altres que seleccioni doncs, l'organisme de Conca, aquesta declaració amb el mateix contingut s'ha de presentar als 6 mesos posteriors a la publicació de l'inventari. Com encara no se sap quines són, doncs fins que no s'aprovi l'inventari no hi haurà l'obligació, no començarà a córrer el termini doncs, per presentar aquesta declaració, que com dic, en principi doncs, és només una declaració amb això, amb l'àmbit, amb les responsables de les infraestructures, el punt d'abocament, etc. La presentació dels PICs. Les aglomeracions de més de 50.000 habitants equivalents hauran de presentar l'estudi tècnic de detall i els PICs en 3 anys. 3 anys a partir de l'entrada en vigor del reglament, per tant, el 20 de setembre del 2026. I les aglomeracions, les altres, és a dir, inferiors a 50.000 habitants equivalents, 3 anys després de l'aprovació de l'inventari, que si s'aprova en els terminis que estan previstos reglamentàriament, i esperem que sí, doncs serà previsiblement el 20 de setembre del 2027. Les noves autoritzacions, doncs en cas de que apareguessin nous nuclis, noves aglomeracions urbanes amb majors de 50.000 habitants equivalents, entre 50.000 i 10.000 que no estiguessin, que fossin, demanessin una autorització d'abocament nova, doncs haurien de presentar tot això sense cap termini, sense terminis transitoris, sense hauria de presentar juntament amb la sol·licitud de l'autorització d'abocament. Atès l'estat de sanejament a Catalunya i l'estat de tramitació de les autoritzacions d'abocament doncs, per part dels organismes de Conca, és molt improbable que aparegui cap cas que estigui en aquesta situació, perquè totes, diguéssim, totes les aglomeracions d'aquests tamanys doncs, disposen d'un sistema de tractament i estan, doncs, tenen la corresponent autorització. Per tant, aquest cas, en principi, no s'hauria de donar, però bueno, està previst. El titular de l'autorització d'abocament és l'activitat, el titular de l'activitat generadora de l'abocament. Aquesta és la regla general i el reglament especifica, doncs, en els casos, especifica aquesta regla general pels casos de l'existència doncs, d'entitats locals, d'aglomeracions urbanes, doncs, especifica que poden ser els ajuntaments o altres entitats locals, administracions, entitats de dret públic, empreses públiques competents, consorcis, etc. I empreses d'abocament també, i també doncs, la possibilitat de constituir comunitats d'usuari d'abocament. Per tant, doncs, tota la gamma de titularitats que tenim actualment doncs, en l'àmbit local doncs, estan previstes reglamentàriament i, per tant, en aquest aspecte no caldria que es fessin canvis, que sí que existeix aquesta possibilitat de constituir una comunitat d'usuaris, en el cas doncs, que en aquest cas seria doncs, entre els ajuntaments afectats, però totes les altres formes de gestió doncs, de governança local que estan actualment en vigor a Catalunya doncs, són perfectament vàlides i també poden incorporar-se. Això sí, els PICs, torno a insistir, han de comprendre tot el conjunt del sistema de sanejament, no només l'alta. I, per tant, això exigirà doncs, l'existència d'una col·laboració interadministrativa per la seva elaboració, per l'aportació de dades i la seva valoració, elaboració. I, finalment, com us deia, els plans han de complir els criteris tècnics de l'annex 11 del reglament del domini públic hidràulic,
són uns criteris tècnics que bueno, no els comentarem perquè no és l'objecte d'aquesta reunió, però són els que s'hauran de tenir en compte a l'hora d'elaborar els PICs. Per tant, qualsevol pla que s'elabori i es presenti doncs haurà de complir com a mínim els requisits que preveu, els requisits tècnics que preveu aquest annex. I això és tot. Suposo que hi haurà algun dubte. En qualsevol cas, estic a la vostra disposició. Doncs, moltes gràcies, Xavier, per l'explicació, que ha estat molt clara. Com podeu veure, l'inventari de titulars que han de fer els PICs l'hem de treure nosaltres, l'administració. Nosaltres, Confederació Hidrogràfica de Sortxuca, al setembre d'aquest any, el llistat aquest que es farà informació pública, seran els que hauran de fer aquests plans integrals de gestió amb els terminis que ha comentat ara en Xavier, no? 2026, els de més de 50.000 habitants, i fins a 27, els de 10.000 i 50.000. Però, clar, hi ha la salvedat aquesta, que abans de 6 mesos, des de l'aprovació, o sigui, aquest març, 22 de març, els de més de 50.000 heu de comunicar a l'administració aquest, el que ha comentat el Xavier, no? L'àmbit del sistema de sanejament, els responsables de les infraestructures i dels punts d'abocament, el llistat de punt d'abocament, i si es vol o no constituir aquesta comunitat d'usuaris, que ja pensem que no és obligatòria, no és obligatòria la constitució d'aquesta comunitat d'usuaris d'abocament. Però tenint en compte doncs, aquesta circumstància, per això hem fet la reunió avui, per comunicar-vos doncs, d'aquest requeriment que heu de fer els de més de 50.000 habitants equivalents. Comentar-vos també que nosaltres hem fet ja un llistat d'aquesta selecció de sistemes de sanejament i ens surten i després el podem compartir amb vostès o podem també, quan enviem l'enllaç, també podem enviar-lo. Ens surten d'ordre de 35 sistemes de sanejament de més de 50.000 habitants equivalents, que serien els que ara, abans del 22 de març, ens hauríeu de comunicar aquesta informació que hem comentat, l'abast, els responsables de les infraestructures i si voleu o no constituir-vos en comunitats d'usuaris d'abocament, més 56 potencials sistemes de sanejament que estan dient entre 10.000 i 50.000 habitants equivalents. Són potencials perquè aquests, com ha comentat molt bé el Xavier, en funció de si compleixen o no compleixen aquells diferents requeriments, requisits, entrarien o no, però ja hem fet un primer anàlisi i ja podem avançar que bastants d'aquests 56 entrarien. Doncs això seria el que nosaltres traríem al llistat al setembre d'aquest any, per saber exactament qui són i qui no són d'aquests 56 potencials que han de presentar aquests PICs entre 10.000 i 50.000 habitants equivalents. I tindreu un mes per fer al·legacions o que sigui. D'acord? Jo no sé si, Isabel... Hi ha preguntes al xat, si voleu. Sí, no sé, perdó, primer, abans de donar la paraula a la gent, no sé si Isabel Gantulla vol afegir alguna cosa al respecte. Sí, res. Bon dia a tothom. Gràcies per les explicacions, gràcies per assistir. A veure, només comentar dos o tres cosetes. A veure, des de l'agència, jo personalment veig aquesta situació com una oportunitat, una oportunitat per treballar tots plegats a l'alta i la baixa. Vull dir que aquí ja sabeu que la nostra legislació fa aquesta separació, però aquest reglament, que evidentment no compta amb aquesta singularitat, ens farà veure les maneres que tenim de col·laborar. En aquest sentit, que sapigueu que internament ja veieu que ho estem organitzant les tres àrees, no? Que la veu important serà la del Toni, però aquí estem pensant i veurem quina és la manera de poder treballar i participar des de l'agència en la confecció d'aquests PICs. Ho dic perquè si ara comenceu a fer preguntes i això com tal, estem treballant en la mida del possible per veure quina és la col·laboració que podem fer i la participació en aquests PICs. I també comentar que jo crec que alguna pregunta anava en aquest sentit, no? És a dir, home, jo, el meu municipi és més petit d'aquests números que heu dit, no? Penseu que el que comenta, el que es diu i estipula la normativa són, realment parla d'aglomeracions. Per nosaltres aquestes aglomeracions constitueixen els municipis enganxats amb un sistema de sanejament. Per això que és important que dels ajuntaments, malgrat no arribeu
aquesta població que s'esmenta, sí que s'ha de fer feina des de l'inici. Vull dir, ens interpel·la a tots. S'ha de portar informació, s'ha de tenir clar com són les nostres xarxes de clavegram. Vull dir que aquesta feina, malgrat sigui el titular de l'abocament el que ha de fer la feina de recopilar tota la informació, aquesta informació sí que s'ha de portar per part de tothom. Això no sé si aclareix alguna de les preguntes, però la idea és aquesta. Ens interpel·la a tots aquest reglament i bueno, jo crec que l'hem de veure com una oportunitat, no?, per poder fer aquests estudis globals de la baixa i l'alta de cara a l'afecció al medi, no?, que entenc jo que és el que es pretén. Si aneu més enllà de qui pagarà això, bueno, ja us aviso que estem estudiant les vies de participació, que anirien des de facilitar informació a portar models, bueno, a fer-lo nosaltres, no sé, ara mateix no tenim definit aquest punt de participació. Però el que sí que és necessari, com bé comentaven el Toni i el Xavier, és començar a aportar ja tota aquesta informació per tal de començar a confeccionar la llista d'aquells que s'haurà de fer, o sigui, l'inventari, dels quals sí que s'hauran de redactar els pits. No sé si he pogut ajudar o al res. Sí, jo crec que sí, Isabel. Gràcies per complementar. Clar, que els dubtes de qui pagarà això és un dubte que segur que teniu. I com comentava l'Isabel, des de l'agència, de fet, el Pla de Conca de tercer cicle que estarà vigent fins al 2027 ja preveu finançament per donar suport, diguéssim, a aquests treballs. I hem de veure des de l'agència com ho acabem de viabilitzar. Això ho estem treballant internament. Hi ha un pressupost posat a la planificació hidrològica. També hem de veure la disponibilitat pressupostària que tenim. Tot el tema de la sequera, com sabeu, doncs tenim unes despeses molt elevades. Però bueno, està inclòs i volem analitzar com podem ajudar-vos des de l'agència. Inclús, en alguns casos, doncs, poder-ho assumir des de l'agència. Això ja us anirem informant. Ara el que es tracta és de fer els llistats aquests, qui entra i qui no entra dins els pics, i un cop ho sapiguem, doncs, començar a treballar en aquests plans d'integral de gestió que l'objectiu que tenen és millorar l'estat de les masses d'aigua i evitar, amb el possible, que hi hagi aquests abocaments puntuals de sistemes en temps de pluja. Jo, si voleu, passo a hi ha algunes preguntes, hi ha alguna matxacada. Si en cas, si voleu, primer fer un xat, hi ha algunes preguntes que potser es poden respondre bastant ràpid. L'Àngel Villanueva, que veig que també té la mà aixecada, encara li donem la paraula i així ens ho especifica, perquè veig que ha escrit al xat i també té la mà aixecada. Sí, disculpa, ho he fet dos cops, no sabia quin seria el canal per fer les preguntes. Sí, mira, és molt fàcil la pregunta, no sé si la resposta ho és tant. És per fer aquest inventari dels municipis mitjans, que us queden 6 mesos per fer-lo, entre 10 i 50.000, doncs el Real Decret ja diu uns criteris, pues, protecció de los abastecimientos, en fi, uns criteris, no?, de que sigui zona de risc, etc. Exacte. El problema és que s'està a punt d'aprovar la directiva de sanejament, de depuració, molt probablement, i per tant estarà vigent d'aquí 2 anys. I tot i que el Real Decret es va redactar quan ja es coneixi l'esborrany de la directiva i, per tant, són molt compatibles, ho són molt, en els criteris de filtratge per a aquests municipis del 56, quants han de ser de risc, la directiva va més enllà. Fixa algun criteri més, en particular un, del 2% de les càrregues contaminades. Blablabla. Per tant, potser a l'hora de fer l'inventari s'hauria de tenir en compte el que ja diu la directiva, perquè si no d'aquí 2 anys, quan estigui transposada aquest inventari, s'haurà quedat curt. I em temo que el criteri de la directiva de filtratge és més restrictiu. Em temo que sortiran més dins del conjunt. Per tant, sembla que potser seria lògic tenir-lo ja en compte. La directiva és i serà pública d'aquí no res, es votarà d'aquí no res, ja hi ha un esborrany que ja ho diu. Aquesta és no és tant una pregunta, és potser això, no? Potser d'aquí al setembre teniu temps d'integrar aquests comentaris i fa pinta que del 56 entraran sí, moltíssims, perquè és un criteri hiperrestrictiu. Sí, gràcies, Àngel. De fet, com ha comentat el Xavier, algú que parla de fons. Torno a mutar a tothom, sisplau, Toni.
Sí. Ja pots. Vale, gràcies, Joan. Doncs això que comentaves, Àngel, jo crec que ho analitzarem, perquè com comentava el Xavier, és els de més de 50.000 estan segurs sí o sí, els d'entre 10.000 i 50.000 hem de veure els criteris i aquests 56 a qui ens entren i qui no ens entren, però després hi ha el capítol C, no?, que diu altres, no?, aquest altres, en funció de deixar una mica un criteri obert de, en funció de possible efecte que pot tenir sobre el medi, etc. Llavors aquí aquest altres és on entren aquests altres criteris que podem considerar, jo crec. Que també estem parlant amb altres, diguéssim, organismes de conca, que a veure, per una mica unificar, i amb el Ministeri també, per unificar una mica els criteris, perquè no sigui això un guirigall. Però sí, sí, jo crec que això s'ha d'analitzar i, com bé dius, doncs, ho tenim en compte. Veig que també hi ha altres preguntes que l'Isabel ja ha contestat, no? Perquè som un municipi petit, de 1.200 habitants, entrem o no entrem, hi ha diverses preguntes d'aquestes. Això, com ha comentat l'Isabel, és molt important que ho analitzeu bé, perquè de vegades municipis petits, que sembla que no entreu, sí que entreu, perquè esteu connectats amb un sistema de drenatge de clavegram que va parar amb un sistema de sanejament doncs, que en el seu conjunt doncs, té més de 10.000 habitants equivalents o té més de 50.000, i per tant sí que hi entraríeu, encara que tingueu la depuradora una mica lluny de casa vostra, perquè us dona la sensació que no és vostra, no? Formeu part d'aquest sistema de sanejament conjunt i, per tant, sou corresponsables, cotitulars, diguéssim, d'aquest abocament. I aquí és per això que esteu avui convocats aquí, també, perquè, de fet, si forméssiu part d'una xarxa de sistema de sanejament de més de 50.000 habitants equivalents, ara, abans del 20 de març d'aquest any, ens hauríeu de comunicar, doncs, com hem dit, els responsables de cada una de les parts de les infraestructures i, per tant, hi ha parts de les infraestructures del sistema de sanejament que pot recaure amb ajuntaments petits però que estan connectats dins aquest sistema general, aquesta aglomeració de més de 50.000 habitants aquí. Per tant, això ho heu de mirar bé, jo no sé aquest cas concret, Sant Guim de Freixenet, això els companys de sanejament si ho poden contestar millor, però heu de mirar-ho bé, això, si entreu o no entreu, perquè si esteu dins aquest una aglomeració sí que entreu. Després, segons... Si vols, puc llegir les preguntes que n'hi ha, que hi ha sí. Unes quantes. Diu, el municipi del Prat del Llobregat compta amb una xarxa de sanejament i sobreeixidors de titularitat metropolitana i municipal. Aquí suposo que deu ser saber la responsabilitat, qui fa què. Bueno, això potser Xavier pot contestar millor que allò, però entenc que, clar, quan ens heu de comunicar els responsables de cada una part de les infraestructures és quan ens ho heu de dir, això. Qui és responsable de cada una de les parts? No, Xavier, no sé si vols complementar. Sí, sí, és així. O sigui, la comunicació el que pretén precisament és això, que s'identifiqui tots els elements constitutius del sistema, tots els punts d'abocament i les administracions titulars o responsables de cadascun d'aquests elements. Per tant, la comunicació ha d'incloure tot això. És a dir, si hi ha una alta amb un gestor, ha de comunicar qui és, però també ha de comunicar doncs, tots els elements de la baixa amb els seus titulars. Per tant, home, seria lògic que aquestes declaracions es fessin tenint en compte o havent parlat amb tots els ajuntaments, bàsicament això, amb els ajuntaments afectats, no?, de cadascun dels sistemes, perquè tothom estigui al cas. Diu, quan es diu 50.000 habitants equivalents, fa referència als de disseny o als reals? Són els reals, Això és una cosa que, evidentment, no posa el reglament, no ho posa, no ho especifica, però és de sentit comú i, de fet, hem consultat amb altres organismes de conca i es fan servir els reals, perquè el disseny pot estar allunyat de la realitat, pot estar dissenyat per unes dimensions doncs, futuribles o inclús infradimensionat, en alguns casos, i, per tant, fem servir els reals. Diu, els municipis que estem dins de la XE, aquí ho hem de tramitar a l'ACA o a la XE? Bé, això el Xavier complementarà millor, però en principi cap a la Txell. De fet, tenim dos sistemes de més de 50.000 habitants, Lleida i Fondarella, que haurien de comunicar a la Txell. I, de fet, la Txell ens ha demanat a nosaltres que fem el requeriment a aquests ajuntaments perquè comuniquin a la Txell la informació aquesta de qui és el responsable, més l'àmbit i tot això. Passa que ho hem retingut, aquesta carta, aquest requeriment l'hem retingut a l'espera d'aquesta reunió que fem avui i res, avui ja, diguéssim, us enviarem aquesta carta que rebreu a l'Ajuntament d'aquests dos titulars, Fondarella
i Lleida, i per tant heu de comunicar-ho. No sé si directament a la Txer o potser a través nostre, això no ho estic segur, Xavier, no sé si pots aclarir-ho. Sí, el Reial Decret de Traspassos a les conques compartides, l'Agència Catalana de l'Aigua, bueno, l'Administració de la Generalitat a través de l'Agència Catalana de l'Aigua, gestiona fins a la proposta de resolució de tramitació de les autoritzacions d'abocament. Per tant, tota la documentació que s'hagi de presentar en ordre a una autorització d'abocament, i aquesta ho és, perquè al final tot això s'ha d'incorporar a una autorització d'abocament, doncs s'ha de gestionar, s'ha de tramitar a través de l'Agència Catalana de l'Aigua, que ho comunicarà a la Txer. Per això la Txer s'adreça a nosaltres, perquè nosaltres fem aquests requeriments, perquè nosaltres, diguéssim, tenim la finestreta, diguéssim, amb el ciutadà i amb els ajuntaments, en aquest cas, és nostra, no? Encara que al final, doncs, les resolucions, com sabeu, els que esteu en conques compartides, doncs les dictem conjuntament amb la Txer, o sigui, el poder, al final la Txer també té la competència, no? Des de l'Ajuntament del Prat, que parlaven abans que hi havia la xarxa de sanejament de titularitat municipal i metropolitana, ara preguntava que com el PIC s'ha de ser únic, cal que ambdues administracions constitueixin una comunitat d'usuaris? Com s'instrumentalitzaria? Com hem dit abans, no és obligatori, constituir la comunitat d'usuaris. A més, són uns tràmits, diguéssim, més farragosos. Si els titulars creieu que l'heu de fer perquè us dona, diguéssim, més seguretat jurídica o perquè no hi ha bona entesa, potser en alguns casos, i per tant queda ben escrit, no?, en una comunitat d'usuaris, doncs es pot, de fet, podeu tirar endavant, però no és estrictament necessari, pot haver una cotitularitat, no? Si Xavier, pots complementar aquest tema de... Sí, efectivament. O sigui, pot haver-hi qualsevol de les formes. La comunitat d'usuaris està pensant bàsicament en el cas en què hi hagués diversos ajuntaments en un mateix pla, doncs es constitueixen en comunitat i ho gestionen d'aquesta manera. En els casos en què existeixen administracions actuals, doncs, bueno, hi ha altres possibilitats d'organització administrativa que sense que diguéssim, que puguin, jo crec, que poden, doncs, recollir les responsabilitats dels diversos titulars d'infraestructures, en aquest cas, i fer-ho, gestionar-ho correctament, no? A través de fórmules, doncs, bueno, de totes les fórmules que preveu el dret administratiu, no? De cessió de competències o de cotitularitat o el que sigui. L'altra possibilitat seria la cotitularitat, és a dir, que s'ho fossin titulars totes les administracions implicades, etcètera. Sobre qui pagarà els estudis i si hi haurà línia de subvencions, hem comentat que estàvem encara en fase d'estudi. Diu, per aportar la informació prevista pel 20 de març, l'ACA facilitarà un document, plantilla, per facilitar el format d'entrega? Sí, aquesta és una bona pregunta. La vam fer l'altre dia. Nosaltres ara, quan cop acabada aquesta reunió, us enviarem els mateixos que us vam convocar. Per tant, tenim tots els llistats, l'enllaç d'aquesta sessió, que podeu tornar-la a veure si voleu algú, repartir-ho amb algú perquè la pugui veure, més el llistat revisat dels municipis de més de 50.000, no els de 10.000 i 50.000, que encara ho estem acabant de treballar, perquè això hi ha diversos criteris, però els de més de 50.000, perquè també ho veieu, que molts de vosaltres ja ho sabeu, els que són més de 50.000, però hi ha alguns que estan allà al llindar, per tant nosaltres us enviarem aquest llistat. I després també analitzarem si us enviem aquest model de comunicació. Podria estar bé tenir un model, crec jo, per no... per així més o menys que tothom m'enviï la informació de la mateixa manera, no? I no hi hagi una distorsió en aquest sistema. Ho acabarem de concretar i, en tot cas, quan us enviem els enllaços i aquesta informació, us ho adjuntaríem allà. Diu, proposo que l'ACA notifiqui a qui aplica el compliment del primer termini del 20 de març, ja que es pot donar el cas que algun ens que els hi apliqui encara no ho sàpiga. Sí, això és el que acabo de dir, no? Clar, aquest és una cosa rara, perquè el Real Decret aquest diu que són els titulars els que d'iniciativa pròpia han de comunicar a l'administració doncs l'abast. Doncs. Llavors és com si donés per entès que els titulars ja coneixen qui és i qui no és de més de 50.000 habitants equivalents. I això en realitat en alguns casos no és així. No? Com he dit abans, doncs, evidentment hi ha alguns sistemes de sanejaments que està claríssim, no cal preguntar-ho, no? Besòs, el Prat del Llobregat, etcètera. Però hi ha altres, no?, que quan ens anem acostant a la... Llavors, enviarem aquest llistat, això ara els companys de sanejament ho estem acabant de revisar per tenir-ho clar, perquè al fer servir els habitants equivalents reals, com bé sabeu, hi ha una certa variabilitat al llarg dels anys, hi ha anys que és més alt, més baix,
Per tant, establirem un criteri conjunt, que són... Nosaltres ja ho hem fet, això ens surten aquests 35 a priori, però que acabarem de revisar i us passarem aquest llistat, més que res perquè els que esteu dubtosos allà a la línia del marge entre 10.000 i 9.000 habitants equivalents, 10.000 i, perdó, 50.000, no?, amunt i avall habitants equivalents, doncs, conegueu qui sou els que ens hauríeu de comunicar. Hi ha algun registre de l'ACA on es vegi l'inventari de les seves titularitats? El mateix. Jo crec que no sé si a la web de l'ACA hi ha informació al respecte. Això, jo crec que Isabel pot contestar, però si no, us enviarem aquest llistat, ja repeteixo, us enviarem, perquè crec que serà més millor que us enviem el llistat, que no pas si ho consulteu a través de la web, que potser la informació no està actualitzada del tot. No sé, Isabel, això, si hi ha aquesta informació a la web. Em sembla que la web, no sé si està aquesta informació, el que sí que està a la web és la informació de cada una de les depuradores. No sé si, Xavier, això teniu alguna relació d'autoritzacions o està dintre de cada depuradora? El cens d'abocaments, hi contempla totes les depuradores que tenen l'autorització, per tant, totes. I jo crec que hi ha un llistat que es pot accedir, bueno, el cens d'abocaments sabeu que hi podeu accedir. I després jo crec que, si no m'equivoco, hi ha un llistat a través de la web que posa els sistemes de sanejament en servei i estableix els habitants equivalents de disseny. Crec jo, no sé si, perquè em sembla que l'he consultat una vegada, potser ara s'ha despenjat. En tot cas, com us deia, doncs, com us deia el Toni, doncs el tema dels habitants equivalents hem d'acabar de treballar-lo, és a dir, no són els de disseny, perquè hi ha sobredimensionats i n'hi ha alguns que potser s'han quedat petits i el que importa són els habitants equivalents reals, però hem d'acabar de treballar aquest aspecte. Us enviarem el llistat per esvair dubtes i així ens el tindreu. Els habitatges equivalents es calcula com a la totalitat dels habitatges connectats a la xarxa o és el càlcul resultant quan el municipi té molta indústria? No, això és una fórmula que està estipulada, va per la DBO, per cada habitant i dia, i això es multiplica, crec que són 60... 60 grams, bueno, sí. I s'aplica, està regulat això. És una fórmula que s'aplica i surt automàtic. El llistat de sistemes en servei sí que hi és. Marc, si vols participar un moment. Sí, bon dia a tothom. Sí, el llistat de sistemes en serveis, com ha dit la Isabel i el Toni i el Xavier, està a la web. Penjarem el link aquí en el xat perquè el tingueu. Aquí veureu les dades de les depuradores que hi ha en servei i entre elles hi ha la població equivalent. Que segons que hem dit que treballarem en població tractada, això es pot donar en ordre de magnitud en quin marge esteu i després s'hauria de mirar la població tractada. Clar, jo crec que aneu en compte no confondre el disseny amb la tractada, perquè aquí pot haver-hi confusió. Sí, aquí, maneres, encara aquí que... apareix la de disseny, però per tenir una visió, si ara no es vol esperar a tenir el llistat que estem acabant de preparar, doncs aquí teniu una idea. Hi ha una altra mà aixecada, el senyor Manel García, sisplau. Veig que no, perquè té el micro tancat, doncs llegeixo una altra més de Tomàs Barranco, Nostra Aigua, diu l'objecte final és la renovació dels permisos d'abocament. El permís d'abocament de l'EDAR es troba fora de l'àmbit del reglament? Gràcies. No, això s'incorpora, com ha dit el Xavier, s'incorpora dins l'autorització d'abocament. I el reglament, això no queda fora de l'autorització. Bueno, no sé, Xavier, si vols comentar aquest tema, però és un complement a l'autorització d'abocament. Sí, efectivament. El reglament el que diu és que els PICs s'incorporen com un document més a l'autorització d'abocament. Igual que hi ha la declaració d'abocament, hi ha el projecte tècnic, hi ha tot això, doncs tot això també s'incorporarà a l'autorització d'abocament i, evidentment, les obligacions que es despreguin d'aquests PICs, perquè bueno, no hem parlat del contingut, però el PICs acabarà definint doncs, actuacions que s'han de fer, obres, etc. Doncs tot això també s'incorporarà com a condicionat a l'autorització d'abocament. El que estem parlant és de manera transitòria, diguéssim, els terminis per acabar-ho d'incorporar a l'autorització. És a dir, si en demanéssim una de nova, com us he dit,
ja haurien de presentar, el sol·licitant ho hauria de presentar juntament amb la declaració d'abocament, etc. Per tant, estem, si s'incorpora, forma part de l'autorització. Diu, no entenc els anys. Primer s'ha dit que es farà anualment, després que cada 5 anys i després cada 3. Podeu especificar les dates i quan s'hauria de presentar tot? Sí, perdoneu, és que potser una mica liat, eh? Però, a veure, aquest març, 20 de març d'aquest any, 2024, els de més de 50.000 habitants equivalents que enviarem al llistat, ens heu de comunicar a l'administració hidràulica els titulars, els responsables de dins els sistemes de sanejament que teniu, qui és responsable de cada cosa i l'àmbit d'aquest sistema d'abastament i si voleu una constituir comunitat d'usuaris d'abocament. Això el 20 de març. A finals de setembre, a finals d'aquest any, al setembre, l'administració nosaltres traurem el llistat de tots els sistemes de sanejament que han de fer els PICs, que inclourà els de més de 50.000 habitants equivalents, que són els que ara heu d'enviar la informació, més els d'entre 10.000 i 50.000 que compleixin aquests criteris, més algun altre, com hem comentat al principi, que podia ser per un tema de risc, d'anàlisi, d'impacte sobre el medi, que també s'inclogués. I això serà a finals d'aquest any, al setembre d'aquest any, que nosaltres traurem això. I a partir d'aquí, els de més de 50.000 habitants equivalents han de redactar els PICs al cap de 3 anys, que comença a comptar des d'allà, o sigui que hauríem de fer-ho abans del 26, de finals del 26, març del 26, si no recordo malament, és març del 26 o setembre del 26, perdoneu. És març del 26, oi, Xavier? És setembre del 26. Setembre del 26. Sí, des de la promoció. Setembre, perdoneu. Exacte, 20 de setembre del 26, o sigui, els de més de 50.000 habitants equivalents ha d'haver redactat el PICS abans del 20 de setembre del 26, i els d'entre 10.000 i 50.000 habitants, o sigui, la resta, que nosaltres llistarem aquest setembre, han de presentar el PICS abans del 20, abans del 20 de setembre del 27. 20 de setembre 26, presentació del PICS als de més de 50.000 habitants equivalents. 20 de setembre del 27, presentació del PICS, la resta del llistat que presentarem nosaltres al setembre. Aquest és el calendari. La presentació que ha presentat el Xavier, que està ben explicat en totes les dates, i com que l'adjuntarem, allà ho podeu veure, perquè hi ha una mica de lío. El calendari seria aquest. Aquest març, llistat dels de més de 50.000. Aquest setembre, nosaltres, l'administració, llistat de totes, que incloem els de més de 50.000 més les altres, entre 10.000 i 50.000 i algunes més. Setembre del 26 ja han d'haver presentat els PICs els de més de 50.000. Setembre del 27 han d'haver presentat els PICs els de aquests, a la resta, entre 10.000 i 50.000. I aquest PICS, tot el contingut tècnic d'aquest PICS està inclòs a l'annex 11 d'aquest Real Decret d'aquest reglament de la planificació hidrològica. Tots els continguts tècnics que han de tenir aquests PICS estan en aquest annex 11. És complet, Un PIC d'aquests és un document complet, molt complet. No és un estudi qualsevol. Un estudi, diguéssim, complet i és com un programa de mesures. O sigui, quan es presenti aquests PICS, el setembre del 26, els de més de 50.000 habitants equivalents, i el setembre del 27, entre 10.000 i 50.000, són documents que han de fer un programa de mesures, d'actuacions, d'intentar minimitzar els impactes dels sistemes d'abocament en temps de pluja a medi. Per tant, aquí entrarà doncs, tot el que pugui entrar, des de sistemes preventius, que no arribin aquestes aigües a sistemes de clavegram unitaris, fins a que sé, possibles dipòsits de contenció, reixes a les sortides, per etcètera, etcètera, etcètera. Hi ha un seguit d'actuacions que això, tot això està contemplat en aquest annex 11, que és la guia tècnica de com elaborar aquests PICs. I això tindrà uns diners, costarà uns diners de redactar aquests PICs, que tenim de temps fins al 26 i 27 per redactar, i després, evidentment, hi ha uns diners d'execució d'aquests PICs, que ja ens anirem al proper cicle de planificació més enllà del 27. Però ara primer s'han de redactar aquests plans d'actuació, que són com plans de gestió específic en aquests 3 anys, d'acord? I anem ja per l'última pregunta, que diu, quan hi ha dos permisos concedits d'un mateix sistema geogràfic, un sobre eixidor municipal i edat del consorci, per exemple, si l'Ajuntament i el consorci no constitueixen una comunitat d'usuaris, com que l'obligació de redactar el PICS és única i compete al titular del permís d'abocament principal, és a dir, el gestor de l'EDAR, l'organisme de Conca validarà el pla i l'entregarà el permís d'abocament
principal que ha de ser per tot el conjunt del sistema. Com queda aleshores el permís d'abocament parcial del sobreeixidor d'aquell ajuntament? Una pregunta llarga, aquesta. Sí, i a més per nota, eh? Jo la derivo ja ràpidament al Xavier Vicenç, perquè bé, veig capaç de contestar-les. Sí, si hi ha algun permís d'abocament separat, nosaltres tots l'Agència Catalana de l'Aigua i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre, amb totes les autoritzacions d'abocament que hem donat, inclouen tots els... inclouen dintre l'autorització, especificant qui és el titular, això sí, tots els sobreeixidors identificats en el sistema. Per tant, si hi ha algun sobreeixidor que està autoritzat independentment de l'autorització del sistema, doncs és una situació excepcional, que no dic que no hagi passat, però no, jo ara mateix no en tinc constància. En principi, tots estan inclosos dintre de l'autorització. Dintre de les autoritzacions, tal com estan ara, perquè hi havia una certa indefinició, el que nosaltres, els que heu llegit les autoritzacions, ja ho haureu vist, hi ha uns quadres en què identifica el nom del sobreeixidor, identifica les coordenades, identifica el punt d'abocament, la llera receptora, etc. I identifica també l'administració titular d'aquesta infraestructura, si és l'Ajuntament, si és un Ajuntament, si és un altre, hi ha sistemes amb diversos ajuntaments, amb una administració actuant, etc. A futur doncs, la llei en aquest cas és clara, o sigui, hi ha una assumpció, o sigui, el titular de l'autorització d'abocament és el que genera l'activitat generadora de l'abocament. Per tant, en principi són els ajuntaments que són els que generen les aigües residuals urbanes. Això es pot vehicular a través d'una comunitat d'usuaris de tots els ajuntaments, si no hi ha cap altra administració allà, es pot vehicular a través d'una administració supramunicipal, amb una forma consorciada, amb una forma mancomunada, de totes les formes que preveu el dret administratiu. El que no seria admissible és... no és admissible a la vista de la regulació del reglament, és a dir, és fragmentar-ho, és a dir, que una administració demanés l'autorització d'abocament i digués i jo no em faig responsable de la resta d'aquestes infraestructures que no són meves. No? En aquest cas, s'hauria d'anar per una via de delegació de competències o per una via de la fórmula de comunitat d'usuaris o a través de delegar tota la gestió a una empresa d'abocament, que és una d'altres de les fórmules previstes. Però el que no seria admissible, ja us ho dic des d'aquest moment, és diguéssim que es pretengués fragmentar, perquè el reglament diu precisament tot el contrari, és a dir, el permís d'abocament ho ha d'incorporar tot i per això preveu doncs, que si no hi ha una administració supramunicipal que ho assumeixi, doncs ho preveu i permet moltes tipologies. Si no existeix aquest cas, doncs s'ha de fer una comunitat d'usuaris en què tots assumeixen les seves responsabilitats amb el reglament corresponent, aprovant les tarifes corresponents, etc. Una pregunta més del xat i tanquem el xat perquè tenim tres preguntes amb la mà alçada. Diu, hi ha alguna alternativa a la figura de la comunitat d'usuaris d'abocaments? Sí. Totes les que a la presentació teniu exactament el reglament. Hi ha, com us deia, doncs, la possibilitat d'entitats supramunicipals, d'entitats mancomunades, d'entitats consorciades, d'empreses públiques, d'empreses d'abocament. És a dir, hi ha jo crec que el reglament ha posat tota la possible gamma que dona el dret administratiu perquè les administracions s'organitzin i facin doncs, aquesta gestió. Consells comarcals, el que vulgueu. Pel que estic entenent, o sigui, el tema d'aquestes comunitats són, entenc jo, que el reglament les presenta en absència de qualsevol altra cosa. Vull dir, si no tenim un consorci, si no tenim una mancomunitat, si no tenim... doncs s'haurà de constituir això, no? Jo ho entenc així. No sé, Xavier, si estic... Sí, és això. El que passa és que penseu que una cosa és la situació de Catalunya, la situació és la situació d'altres territoris. No? Aquí tenim moltes administracions actuants, tenim en altres llocs, no és tan així. No? Els ajuntaments van més per lliure. No? Aleshores, doncs, si hi ha dos ajuntaments, doncs poden fer aquesta comunitat o poden fer una altra... una entitat supramunicipal, poden fer el que vulguin. Però el que és important remarcar és això, és a dir, que no pot quedar fora cap part del sistema, diguéssim. No pot dir, o fem dues autoritzacions, una per aquest ajuntament, l'altra per l'altra, o una per la baixa i una per l'altra. Això no és admissible.
Tenim les tres darreres preguntes. Amb alçada, donem pas al senyor Albert Solà, del Consorci de Sos Tordera. Hola, bon dia. Jo li volia preguntar al Xavier Vicenç, com a lletrat, si l'Agència Catalana de l'Aigua, en compliment de l'article 8 de les competències de l'agència, farà alguna proposta jurídica per acompanyar els ajuntaments en tot aquest embolic. Ens esteu dient que, ens acabes de dir, Xavier, que l'autorització és única i ha d'anar a nom del titular de l'abocament principal. La majoria d'ens supramunicipals que estem aquí escoltant-vos tenim les delegacions de la competència del sanejament en alta, però no, llevat d'algunes excepcions, del clavegueram. Per tant, entenc que quedaríem fora de l'empara que ens dona l'article, bueno, la disposició addicional, no, el 246.2. Val? Per tant, estem obligats o a constituir una comunitat d'usuaris o a demanar la delegació de competències dels ajuntaments. Si no m'equivoco, és el que acabes de dir. Llavors, en aquest procés ens heu d'acompanyar. No, no, l'Agència Catalana de l'Aigua no pot dir espavileu-vos. Torno a insistir, article 8, el que és reforç de la llei d'aigua, les competències de l'agència, coordinació, i en l'exercici d'aquesta coordinació sí que us demanaríem que acompanyéssiu amb models, amb propostes, amb plantilles, a veure quin és el procés a seguir. Bé, doncs entomem la proposta. De tota manera, jo crec que seria possible també la cotitularitat de les autoritzacions sense necessitat de constituir-se en comunitat, sempre i quan quedi ben definida la responsabilitat de cada ens dintre de la gestió del conjunt del sistema. Però bueno, és un tema que, evidentment, dona per parlar-ne molt. Sí, sí, però entenc que correspon a l'organisme de Conca prendre una acció propositiva i dir, ens, hi ha aquesta opció que es vehicula a través d'aquesta figura i hi ha aquests models, d'acord, el que sigui, hi ha aquesta altra opció i aquesta altra opció. Perquè si no ens trobarem que si això afecta a 200 ajuntaments, ens trobarem amb 200 secretaris, 200 acords diferents i no, és que el patireu vosaltres, que no arribareu enlloc, no, no, no podrem complir ningú els terminis de res. Insisteixo, heu de liderar amb propostes que siguin jurídicament viables i acceptables per l'organisme de Conca. I una altra cosa, el cens d'abocaments és públic? El sí, podem sí. consultar, el cens sí, d'abocaments? Sí, el cens d'abocaments és consultable, es pot consultar gràficament a través del visor. Llistat. I jo crec que també ara mateix no ho sé perquè nosaltres el consultem internament, però es pot. No es pot? Hi ha un GIS, sí, sí. Hi ha un GIS, està publicat, sí, sí. No, no, està publicat, hi ha un GIS, està el visor cartogràfic es pot accedir i està, doncs, està en un sistema d'informació geogràfica, es clica sobre cada una i hi ha tota la informació que surt d'allà. I es publica a la web de l'ACA, ara, si voleu, us passem l'enllaç, però si entreu a l'ACA amb el visor corporatiu. Perquè amb aquesta comunicació que dieu que fareu, podeu convidar que els afectats es mirin a veure si... El que passa és que el cens... Sí, però el cens hi ha informació que hi ha, que s'ha de complementar i s'ha de millorar. Doncs és consultable, però jo crec que seria millor això, que us enviem els llistats i després això que comentes, Albert, jo crec que és... També el que ara, com que ara, abans del 20 de març, que ens heu de comunicar una miqueta qui sou els responsables de les diferents infraestructures dins de cada àmbit dels de més de 50.000 habitants equivalents, també tindrem nosaltres un mapa de quina és la realitat. No? Bueno, més o menys ja la intuïm, com tu has dit, i hi ha moltes casuístiques, però clar, jo aquí també entenc que sou els que esteu donant a terme el servei o que esteu, sou els titulars, etc., o els operadors o els ens gestors, els que quan ens comuniqueu això, tindrem una fotografia de la realitat del país, no? De qui es fa càrrec de cada un dels sistemes, encara que siguin en baixa, els clavegarams, doncs, els ajuntaments, etc., dins de cada àmbit, cada aglomeració de més de 50.000 habitants. Llavors, aquí sí que, bueno, com deia en Xavier, nosaltres tomem la proposta i de fet,
per això fem aquesta reunió, per no defugir responsabilitats i acompanyar-vos. Dic, hi ha altres administracions hidràuliques a nivell d'estat espanyol que no fan cap reunió amb els ajuntaments. Es limiten senzillament a esperar que se'ls comuniqui això abans del 20 de març i després ells trauran el llistat al setembre. I nosaltres, diguéssim, dins de l'Agència Catalana de l'Aigua, el que tenim és intenció d'acompanyar-vos amb tot el... I, de fet, també exemple d'això és que en el Pla de Conca, com hem dit abans, que hem aprovat de tercer cicle, hi ha una inversió pressupostària de 60 milions d'euros, amb subvencions fins al 90% per tirar endavant tots aquests plans integrals de gestió de l'aigua. Vull dir que estem, diguéssim, compromesos des del punt de vista financer i des del punt de vista de gestió, i, per tant, recollim la proposta que ens fas i ho analitzarem. Anem per les dues últimes preguntes. El senyor Enric Corbella, sisplau. Sí. Hola, bon dia. Gràcies per la trobada. La meva pregunta és, ara aquesta comunicació del 20 de març, així el que ens corre més a curt termini, els municipis ho hem de comunicar directament a l'ACA o nosaltres ho comuniquem al gestor supramunicipal i aquest és el gestor supramunicipal que us ho comunica a vosaltres? Entenent que, a més, en el nostre cas, el titular dels abocaments és el titular del sanejament en alta. Sí, entenc que és el titular del sanejament, o sigui, el que està duent a terme l'engestor, que és el que coneix, en principi hauria de ser el titular, que en molts casos és l'engestor. Llavors, aquells, hi ha, per exemple, titulars que l'engestor som nosaltres, que aquí, si hi ha algun ajuntament que teniu, això jo crec que n'hi ha pocs, no sé si hi ha algun, però que hi ha algun ajuntament que el titular sigui l'ajuntament i l'engestor siguem nosaltres, sou vosaltres l'ajuntament. No, jo el que vull dir jo, no sé si m'ha entès. Si esteu de l'AMB, per exemple, del Consorci. No, nosaltres som Mataró i el titular de... Nosaltres us comuniquem directament tota aquesta informació o la comuniquem al Consell Comarcal del Maresme, que sigui l'entitat que us ho comuniqui a vosaltres? El Consell Comarcal entenc jo, no sé si... Entenc que els gestors han de... La majoria dels casos, crec que ara igual no és així en tots els casos, és el titular de l'autorització d'abocament. Per tant, seguint el que comenta, el que estableix el reglament, és el titular que ha de recollir tota aquesta informació per poder-la passar. No? Però, com bé diu el Toni, nosaltres intentarem, amb el que comentava l'Albert també, de poder redirigir tota aquesta situació que tenim específica a Catalunya per tal de poder tenir un bon resultat. I això, si em permets, Toni, un segon, hi havia una pregunta que sabeu, hem passat una mica per alt, és el que pretén aquest pla. Aquest pla el que pretén és millorar el medi i tenir en compte tots els abocaments que es fan al medi i mirar de fer un pla conjunt per millorar-los. Això entenc que és el que el reglament pretén. Ja està, ja tanco. Molt bé, doncs anem per l'última. El senyor Àngel Vilanueva, sisplau. Hola, sí, gràcies. Seré breu. Va pel Xavier Vicenç. Com que finalment ha quedat clar que tots els punts de sobreeiximent i d'afluent de l'Adari tots estaran inclosos amb un sol permís d'abocament, que és pel sistema, a partir del moment on es doni, on es modifica aquest permís per incorporar-hi els resultats del PICS, del pla, tots els altres permisos parcials municipals d'algun sobreeiximent suelto que pogués haver-hi, quedarien aleshores anul·lats, deixats sense validesa i substituïts pel permís principal. És així. Ok, gràcies. Doncs ja estan les preguntes, Toni, si vols fer la cloenda. No, doncs res, moltes gràcies. No? Bé, agrair-vos molt, com he dit al principi, la vostra assistència, que hem estat pràcticament 180 persones menys continuadament. Vull dir que és un tema que genera, com heu vist, bastantes expectatives i dubtes. Això està clar. Intentarem anar resolent els dubtes. Quedem així, Nosaltres ara us enviarem els que us vam convocar, us tornarem a enviar l'enllaç a la sessió aquesta, que si la voleu tornar a revisar. També la presentació que us ha fet el Xavier Vicenç us la passarem. Així tenim tots els números, els calendaris i els requeriments allà resumits. I també us mirarem això del model, m'he comptat el model de com comunicar, i el llistat d'aquests sistemes que nosaltres creiem que heu de comunicar ara abans del 20 de març.
els sistemes de sanejament de més de 50.000 habitants equivalents reals, que surten de l'ordre d'aquests 35, però que acabem d'ajustar-ho i que no ens surti de verificar-ho, diguéssim, i us ho passarem. Això en breu, abans, perquè el 20 de març és aviat i, per tant, això us ho passarem entre aquesta setmana o a principis de la que ve. I res, estem oberts a, si teniu dubtes, voleu fer algun tipus de reunió a través de canals, diguéssim, de, no ajuntament per ajuntament, però sí que els, diguéssim, els operadors o a través de les associacions que us representen. Hem anat tenint ja també algunes reunions amb els representants dels òrgans locals i, per tant, si voleu fer alguna reunió, doncs ho anem parlant en paral·lel, d'acord? I no sé, moltes gràcies també als companys de sanejament que han estat aquí acompanyant-nos, donant suport amb això i també l'àrea de gestió territorial. No sé si en Diego ha tingut temps d'incorporar-se perquè tenia un assumpte personal que no ha deixat afegir-se, no hi és. I res, doncs moltes gràcies a totes i a tots. Perfecte, us enviem tota la documentació. Moltíssimes gràcies. Però ho envieu la documentació a tots els assistents, que l'escrit no l'heu enviat a administracions municipals o no a totes. Vale, ho recollim, sí, perquè hem enviat els titulars. Vosaltres, AMB, sí, però no us ha arribat a vosaltres, AMB? No. No. Vale, nosaltres vale. Tampoc, A nosaltres tampoc des de la Mancomunitat i som titulars. Vale, perquè els ens gestors potser ens els hem... Aquests ens gestors que són titulars, no agrupats, no... Vale, sí, us ho enviem també a vosaltres. Però som els competents, som els titulars, som els que prestem el servei, però ens afegim a la convocatòria d'aquella manera. Sí, perdoneu. No, és que l'enviar-ho em sembla que ens hem fixat amb els ajuntaments i hem tingut en compte que això, que hi ha algunes entitats que estaven agrupats, aquests que estaven agrupats en Consells Comarcals, ara Metropolitana, que sou, com dieu, a més el titular de l'abocament, doncs, us hem... Excuses, això us ho enviarem també a vosaltres, sí. Gràcies. Molt bé, doncs molt bon dia a tothom i gràcies per la participació. Que vagi molt bé.